Un breu resum a tall d'introducció del conferenciant d'avui. Pep Puig i Boix, Vic 1947, doctor en Enginyeria Industrial. Als anys 80 fou del grup pioner de la captació eòlica i cofundador de l'emblemàtica cooperativa Ecotècnia, disseny i fabricació de molins de vent. Membre del grup de científics i tècnics per un futur no nuclear, que des del 1987 organitza les conferències catalanes per un futur sense nuclears i energèticament sostenible. Regidor de Ciutat Sostenible a l'Ajuntament de Barcelona, de l'any 1995 al 1999, des d'on va encapçalar els processos de l'Agenda 21 i Ordenança Solar. Articulista pròlex en revistes d'energia i ecologia. Va participar activament en el procés de la Cimera de la Terra, Rio de Janeiro 1992, i en les següents conferències internacionals d'elles derivades. Ha impulsat i presidit diverses entitats i empreses cooperatives de promoció d'energia renovable, com Eurosolar Espanya, Ecoserveis, Som Energia, etc. Promotor del projecte del gran aerogenerador de propietat col·lectiva, EOLPOP, o Viure de l'aire del cel. Finalment, ha sigut diputat al Parlament del 2018 al 2021 pel grup Junts per Catalunya. Ja està. Bueno, Pep, tot teu. Convidar-me. Em sentiu bé? Sí. Sí. Deia gràcies per convidar-me a compartir una estona de la tarda parlant d'energia. Una mica l'esquema de la xerrada el tinc plantejat d'aquesta manera, contraposar la visió dominant que hi ha de l'energia amb la visió que hauríem de tenir, una mica quina és la situació actual a casa nostra, algunes preguntes que ens hauríem de fer, com respondre a aquestes preguntes, alguns exemples i conclusions. El sistema dominant, bàsicament, s'ha basat en considerar l'energia com un recurs, és a dir, una mercaderia que es compra i es ven. S'ha considerat que la persona se l'ha etiquetat com consumidora d'energia i tot això emmarcat a dins un sistema energètic centrat en la tecnologia, per això el diem tecnocràtic. El que no ens donem compte moltes vegades és que fent servir aquest llenguatge estem contribuint a reproduir aquest sistema fòssil nuclear que ha dominat al llarg del segle XX i que pretén encara continuar dominant en aquest segle que hem entrat. El que és important és que si volem capgirar el sistema energètic, una de les coses que hem de tenir en compte és que no podem continuar fent servir aquest llenguatge. Hem de revolucionar-lo, el llenguatge, quan parlem d'energia. Perquè, si us fixeu, totes les revolucions que hi ha hagut a la història de la humanitat han començat amb una revolució en el llenguatge. Per tant, és important fer servir un llenguatge diferent quan parlem d'energia. I per què hem de canviar de llenguatge? Doncs, bàsicament, i abans que tot, és per fer resistència al sistema energètic que hem heretat, que és un sistema energètic injust, és un sistema energètic brut, és un sistema energètic que només beneficia uns quants, i podríem anar seguint. En segon lloc, per legitimitzar-lo, és a dir, de cara a la gent, que la gent el consideri no legítim, amb la qual cosa creem les condicions per fer néixer un sistema nou. I en tercer lloc, per crear cultura energètica, perquè si una cosa constatem dia a dia és que ens han fet incults energèticament, podríem dir fins i tot analfabets energèticament. I aquesta nova visió dels sistemes energètics es basa en tres coses. Una, que l'energia ja no és un recurs, una mercaderia, sinó que hauria de ser considerada com un bé comú. Per tant, si és un bé comú, tothom hi ha de poder tenir accés i ha de tenir garantit l'accés. El segon, que la persona deixem de ser consumidors i ens convertim en productors i usuaris de l'energia. Jo sempre qüestiono aquesta paraula que s'ha fet servir i que es fa servir, que en diuen el prosumer, que és la contracció de productor i consumidor. Com que l'energia no es consumeix,
simplement es fa servir, per això dic jo, fer-la servir, ser usuari de l'energia, productor i usuari. I el tercer aspecte és que hem de deixar enrere aquest sistema energètic tecnocràtic per anar fent sortir un sistema energètic democràtic, vol dir centrat en les persones i en les comunitats. I en aquest quadre teniu una mica resumit les dues visions. Per que fa l'energia, l'accés, les persones, la tecnologia i qui decideix. Tot això comença a finals dels 60, primers dels 70, quan hi va haver molts grups al món que van començar a fer el que en deien llavors plans energètics alternatius. Aquí us n'he recopilat uns quants. Els més primerencs van ser a Dinamarca, al Regne Unit, a França, un altre al Regne Unit, a Suècia, Dinamarca, altra vegada. Aquest el va promoure Resources Research, que és ja una visió, diguem-ne, global, que deien obrir l'opció solar, ja als anys 70, finals dels 70, primers dels 80. I aquest un que va ser dels primers que es va fer globalment a tot el món, un equip internacional format pel Goldenberg, el Johansson, la Manuia Reddy i el Robert Williams, van titular-lo Energia per un món sostenible, i on deien que hi havia les condicions perquè tot el món pogués gaudir de l'energia, però sempre amb limitacions, no malbaratant-la. Una de les persones de les quals jo he après més i que va ser també un pioner va ser la Maury Lovins, quan als anys 70 va publicar aquesta obra que teniu a la dreta, Els camins energètics tous cap a una pau duradora, on qüestionava radicalment la visió convencional de l'energia i proposava una nova visió. I ell ho feia a partir de fer-se 3 preguntes molt simples. La primera, quina quantitat d'energia es necessita per viure dignament en aquest planeta? Quanta? Aquesta és una pregunta que ens hauríem de fer. Segona, quin tipus de tecnologia hem d'utilitzar per disposar d'energia? Perquè per disposar d'energia sempre necessitarem una tecnologia o una altra. I la tercera, que és la més política, és qui controla tot aquest sideral, tots aquests sistemes energètics. La resposta que donava a la tercera pregunta, ja l'any 76, deia que era necessari crear sistemes energètics descentralitzats, que fessin servir energia renovable, que fossin propietat de la comunitat que els manejava i els faci servir, i això tot plegat per exercir un control democràtic a nivell local. Això que sembla tan revolucionari, us posaré 2 exemples ben senzills, que teniu les webs aquí sota. L'SMAT, que és la Sacramento Municipal Utility District, i l'Elektricitätswerke a Schönau, que és a Alemanya. Un és als Estats Units i l'altre és a Alemanya. Això que us he posat aquí és la pàgina web d'una empresa elèctrica. No ho diríeu. Simplement recomana als seus clients que facin ombra per reduir la quantitat d'energia necessària per refrigerar. Aquests són els 7 directius d'aquesta empresa elèctrica, que és la que dona servei a la capital de Califòrnia, Sacramento. I fixeu-vos què diu a la part de dalt. L'SMAT és propietat dels seus usuaris, que elegeixen els 7 membres del Consell de Direcció. Sacramento és la ciutat que està dividida en 7 barris, en 7 districtes, podríem dir, i tant en tant hi ha eleccions per elegir el Consell Directiu de l'empresa elèctrica. I és una empresa elèctrica ben curiosa perquè potencia les renovables des de fa una pila d'anys, tant l'eòlica com la solar. Fins i tot va ser de les primeres empreses que ja als anys 80 llogava teulades per posar-hi plaques solars. Una altra institució que ha jugat un paper important en aquest canvi de visió és aquest institut, l'Institut per a l'Autosuficiència Local, que està també als Estats Units i que fa uns anys va publicar aquesta obra que en diuen Més enllà
de l'empresa elèctrica 2.0, que en deien, cap a l'energia democràtica. És tota una obra que teoritza què és la democràcia energètica, quins beneficis i per què hem de caminar cap aquí. Uns altres que ben aviat es van preocupar pel tema de la democratització de l'energia van ser els danesos. Els danesos és un cas ben curiós perquè els grups antinuclears que hi va haver als anys 70, quan tothom volia fer centrals nuclears, van muntar unes campanyes molt potents a nivell de tot Dinamarca i van aconseguir que als anys 80 el Parlament danès votés que no farien nuclears. Dinamarca és un país pràcticament pla, amb la qual no pot fer aprofitaments hidràulics, i el que sí que va fer és recuperar el que a finals del segle XIX, començaments del segle XX, hi havia hagut gent que ja havia dissenyat molins de vent per produir electricitat. I molts poblets de Dinamarca van veure per primera vegada la llum elèctrica a partir de molins de vent. Aleshores, quan hi va haver la primera crisi de l'energia, més aviat del petroli, a l'any 73, hi va haver gent que es va preocupar de veure què havien de fer a Dinamarca i van recuperar els coneixements que havien tingut els pioners de desenvolupar enginys per fer electricitat a partir del vent. De l'organització OA, que és l'organització danesa antinuclear, en va néixer l'organització OVE, que és la que defensa les energies renovables. I a partir d'aquí va iniciar-se tot un moviment d'autoconstrucció i de construcció de molins de vent en petits tallers. Aquí teniu fotografies de l'època de les diferents màquines que hi havia als anys 70-80. I una de les experiències més pioneres als anys 70 va ser aquesta màquina que veieu aquí al mig, la de Twin, que és aquesta d'aquí. A l'any 74, aquestes escoles daneses es plantegen què havien de fer davant de la crisi del petroli, perquè gastaven molts diners en escalfar els recintes de l'escola. És una escola rural al mig de Jutlàndia, amb molts edificis, i gastaven un dineral cremant petroli. I van dir, com ho podríem fer? I van dir, doncs mira, farem un molí de vent. I al 75 van començar les obres i al 78 el van posar en funcionament. És el molí, encara funciona, que porta més anys funcionant al món. Està tassat amb 900 quilowatts, gairebé 1 megawatt, i mentre les grans institucions de recerca, la NASA, el Boeing, la institució aeroespacial alemana, s'estavellaven fent màquines d'aquestes, aquesta gent del no-res van crear això. Aquest és les escoles. I aquesta és la màquina amb el nou look que té actualment, que la van repintar. I aquí veureu, tot això va confluir amb que els polítics danesos van parar orella a tot això, a tota aquesta moguda que hi havia des del món de les ONGs i es van posar a fer la feina, conjuntament amb la Universitat d'Aalborg, que és una de les universitats que més ha dedicat esforços a fer possible el canvi energètic que s'està produint a Dinamarca. I això es va traduir en un objectiu a llarg termini en la política danesa, que és convertir l'economia danesa cap al 100% renovable, independentment del partit polític que governés. Dinamarca és un país petit, però hi ha molts partits polítics i normalment tots els partits polítics per governar han de fer coalicions. I sempre són coalicions de 3, 4 o 5 partits. Però el que no han variat és la política d'enfocar-se cap al 100% renovable. I aquí teniu un mapa de Dinamarca amb la quantitat d'instal·lacions de generació que hi ha, des de petites plantes de cogeneració i aerogeneradors. Actualment, Dinamarca, amb els dies més ventosos, produeix tota l'electricitat amb el vent. Una altra experiència danesa molt important als anys 2000 va ser aquesta cooperativa, la de Mildengrundens. Si heu estat a Copenhague, la podeu anar a veure perquè és un dels primers parcs eòlics que es va fer dins el mar i va ser una iniciativa de la cooperativa. Aquí podeu veure en el fons d'aquesta fotografia de Copenhague els molins, són 20 màquines de 2 megawatts
si hi ha bona mar, es fan inclús viatges turístics per visitar-lo, aquest parc eòlic, i si hi ha calma, fins i tot et deixen pujar a dalt d'un dels molins. A Dinamarca, una de les coses que va fer el govern danès és fer una espècie de concurs demanant que es fessin propostes, sobretot a illes, hi ha moltes illes a Dinamarca, per poder fer les illes autosuficients. Una de les primeres que va guanyar un d'aquests concursos va ser l'illa de Samsø, i aquesta illa avui ha demostrat que és 100% renovable, amb tots els usos, elèctric, tèrmic i motriu. I fins i tot exporta electricitat al continent. Aquí us he posat els vincles a alguns vídeos que hi ha que explica com s'ho van fer. Bàsicament va ser a partir d'una persona molt eixerida que va engrescar a tots els veïns. És una illa de 3.000 o 4.000 habitants, no té pas més, i s'ho han anat fent tot ells. Una altra institució que ha jugat un paper clau en aquest canvi de visió és el Folkecenter for Renewable Energy, a Dinamarca també, que fa un parell d'anys va publicar aquesta guia, Energia eòlica comunitària pel món, on plasmava de forma molt gràfica el dilema que tenien els territoris. Perdó, se m'ha anat. Quan hi ha algú que vol promoure un parc eòlic, apareixen els típics nimbis de sempre, que no el volen veure al costat de casa seva. Doncs la forma d'abordar aquest problema és negociant amb els promotors i creant condicions adequades perquè hi hagi una acceptació social. Perquè l'altra opció és aquesta que veieu aquí. El territori s'ha convertit en una central de generació i acaba sent que la gent marxa del territori. Aquesta lliçó l'hauríem d'aprendre a Catalunya actualment. Un exemple d'aquesta forma de fer és aquest poblet, el poblet de Wittersande, que és al nord de Jutlàndia, on es van posar d'acord tota l'economia local, sindicats, cambres de comerç, ciutadans i tothom, i van promoure aquest parc eòlic amb màquines de 3 megawatts, o sigui, són gairebé 10 megawatts, al servei de la gent. Quins avantatges tenen? Doncs que els ingressos a partir d'això poden dedicar-se a promoure iniciatives socials i, a banda, beneficien a la gent que hi ha invertit. Fixeu-vos al fondo, un altre poblet també amb 5 màquines més. A Alemanya, arran de l'accident de Txernòbil, que hi va haver zones de la Selva Negra que van rebre pluja radiactiva, hi va haver un petit poblet de la Selva Negra, Schönau, que es va fer famós perquè els van qualificar com els rebels elèctrics. Per què els van qualificar com rebels elèctrics? Doncs perquè van començar negociant amb l'empresa elèctrica de la zona que volien fer un ús més eficient de l'energia. És a dir, volien fer servir menys energia pels serveis que els proveïa. Com podeu imaginar-vos, en aquella època l'empresa elèctrica els va dir que es pensaven, perquè el seu negoci era vendre com més quilowatts-hora millor. Per tant, va dir no els interessava. I no solament ho van practicar-ho, fent reduint la demanda, sinó que a més van començar a connectar petites instal·lacions fotovoltaiques a la xarxa. L'empresa elèctrica els va dir que d'això de cap manera, que injectar electricitat a la xarxa, que això no ho podien fer i els ho va prohibir. I van dir, doncs, sí, ens ho has prohibit. Doncs molt bé. Van muntar una campanya a nivell de tota Alemanya i van comprar la xarxa elèctrica de la zona. A partir de llavors és una cooperativa, aquí teniu la pàgina web, molt reconeguda a Alemanya, que serveix a milers d'usuaris amb electricitat verda i, a més, inverteix en renovables. Això a partir d'un petit poblet de la Selva Negra. A Alemanya, des que van sorgir els Verds als anys 80, doncs s'han promogut moltes iniciatives per fer el capgirament energètic. Els primers que van utilitzar aquesta paraula, Energiewende, que Energiewende, traduïda al peu de la lletra de l'alemany, vol dir capgirar l'energia, capgirament de l'energia. Van publicar aquest a l'escenari verd per capgirar l'energia basada en el sol, el vent i l'aigua. I un fet que va ser
el que va capgirar-ho tot va ser la reunió que hi va haver el juliol del 2007, on la Cancelleria alemanya convoca els actors energètics del país per debatre cap a on anar. I en aquesta reunió del 2007 hi va haver aquests 4 personatges, que eren els caps de 4 grans empreses, una solar, l'altra de biogàs, eòlica i de calderes, que li van comentar a la cancellera, li van dir, sap, senyora Merkel, que Alemanya podria ser 100% renovable amb energia? I la senyora Merkel els va contestar, ah, sí? Doncs per què no m'ho demostren? I això és el que van fer l'any següent. L'any següent havien contactat aquestes empreses amb institucions universitàries i van modelar un sistema elèctric on amb centrals existents fotovoltaiques, eòliques i de biogàs i amb una certa acumulació amb aigua van demostrar a escala reduïda però en funcionament real que podien seguir la corba de càrrega. La corba de càrrega sabeu que varia al llarg de la setmana amb altes i baixos i van poder demostrar que un sistema elèctric a Alemanya, d'una potència industrial com és Alemanya, podia basar-se al 100% en renovable. Van fer tota una simulació i l'any següent ho van presentar a la senyora Merkel i a partir de llavors, doncs, l'Energiewende, diguem-ne, és la política oficial alemana de caminar cap al 100% renovable. L'han batejat com la transició energètica i la competició que hi ha a Alemanya amb els territoris és a veure quin dels comtats d'Alemanya, de les comarques, podríem dir, arriba abans al 100% renovable. I no solament hi ha aquesta competició, sinó que hi ha congressos anuals on totes aquestes iniciatives que es porten als diferents territoris es comparteixen els ensenyaments. I això s'ha traduït, per exemple, amb aquest fet. Ja l'any 2006 hi havia 100 gigawatts, 100.000 megawatts instal·lats amb generació renovable a Alemanya. I d'aquests, un 43% estava en mans de la ciutadania, tant a cases com a grangers. En canvi, de les 4 grans elèctriques alemanes només hi havia el 5,4%. Hi havia el sector de negocis, planejadors, fons i bancs que invertien, però fixeu-vos que un percentatge enorme, és a dir, 42.000 megawatts, és a dir, l'equivalent a 42 centrals nuclears en potència, estava en mans de la ciutadania. L'Alemanya va agafar el relleu de Dinamarca, d'aquesta aproximació a la participació ciutadana en els projectes de les inicials cooperatives daneses i s'ha convertit en líder de participació ciutadana en la propietat de projectes tant eòlics com solars. Aquí teniu diverses fotografies on celebren la gent que participa en els projectes aquests renovables. I un fet també espectacular és el cas de les cooperatives energètiques a Alemanya. Fixeu-vos, en tombar l'any 2000 no arribaven al centenar, actualment han superat els 1.000 cooperatives. A Dinamarca de tots els nivells, cooperatives eòliques, solars, de biogàs, de calefacció per canonada, etc. Tot aquest moviment es va plasmar amb la Federació de Cooperatives Energètiques Europea, que és el RESCO. Això va ser finançat al naixement a partir d'un projecte europeu en el qual la cooperativa catalana hi va participar, Som Energia, i avui és un dels actors que més pressiona dins del marc de la Unió Europea per aquesta visió ciutadana de l'energia. I podem veure en molts poblets d'Alemanya paisatges com aquests, sense que la gent es revolti ni digui que no ho vol. Però justament l'explicació que té tot això és que la gent hi participa en la propietat d'aquests projectes. És a dir, que l'energia, que temps enrere era una cosa només pròpia de les grans empreses, es va convertint en un projecte comunitari. I fins i tot el Music fa un temps va publicar aquesta portada que deia «La gran energia va esdevenint local».
El primer que es va qüestionar quan va aparèixer tot aquest moviment era si realment les societats modernes podien basar-se en tots els usos de l'energia, sigui els tèrmics, els elèctrics i els motrius, en el 100% renovable. Una de les primeres persones que es va preocupar d'això va ser el Jacobson, de la Universitat de Stanford, que va publicar en el Scientific American el 2009 un pla per un futur sostenible per obtenir tota l'energia del món a partir del vent, l'aigua i el sol, a l'any 2030. També hi va haver altres iniciatives, aquesta més europea, promoguda pel BBF, que va contractar la consultora Ecofys per fer un projecte per demostrar que amb números es podia tenir un 100% renovable a nivell de tot el món. Aquest és el report que van publicar. Llavors, la Unió Europea, totes les associacions industrials d'energies renovables, que les teniu aquí amb els seus logos, van promoure aquest informe que deien el Rethinking, que és un joc de paraules, Renewable Energy Thinking, pensant en energies renovables pel 2050, és a dir, una visió 100% renovable per la Unió Europea. Fins i tot als Estats Units hi ha hagut la gent de l'IER, capitanejada per l'Arjun Makhijani, que va fer aquest informe lliure de carbó i lliure de nuclear als Estats Units. És aquest informe que es pot descarregar també a la web, on demostra que una economia com la dels Estats Units podria basar-se al 100% en renovables. La Universitat de Stanford va anar continuant aquell treball que havien iniciat el 2009 i avui dia tenen aquesta web, que és el The Solutions Project, on demostren com es pot portar a terme la visió 100% renovable arreu del món. Als Estats Units van començar i en aquesta web podeu clicar damunt de cada un d'aquests estats i et diu quin és el mix d'energia que haurien de fer servir, per exemple, a Califòrnia per fer el 100% renovable, o fins i tot Texas, però també tenen la part internacional. A l'internacional tenen el mapa del món, on es clica sobre els diferents països del món i et diuen, per exemple, Alemanya hauria de portar aquest mix, com contribuirien les diferents fonts d'energia per fer el 100% renovable. Dinamarca i fins i tot tenen la versió per a Espanya, pel nivell de l'estat espanyol. Quina hauria de ser la barreja de fonts d'energia per tenir un 100% renovable. I publiquen unes fitxes, com ara aquesta, on podeu veure els diferents aspectes que comporta el caminar cap al 100% renovable. Amb costos, amb inversió, amb llocs de treball i com hauria de ser tot plegat. I els avantatges sobre la salut. I això es pot descarregar lliurement tot en la seva web. Quin és el problema? El problema avui dia ja no és discutir si la societat actual pot funcionar només amb energies renovables. El problema és un altre. El problema és a les mans de qui va parar la riquesa que es pugui generar aprofitant les fonts d'energies renovables. Va parar en mans de pocs o l'hem de compartir? I entrem una mica a casa nostra. La visió dominant que hi ha hagut des de l'acabament de la guerra que va promoure el dictador a l'any 36, des de l'acabament de la guerra, doncs, es va crear un sistema energètic a base de monopolis que van afavorir la creació de mercats monopolistes de l'energia, tant de l'electricitat com del gas com de la benzina. Empreses eren monopolis verticals que dominaven tot el sector. I les persones únicament tenien una opció, és a dir, estar abonades als monopolis. Es deia així, estem abonats a l'electricitat, abonats al gas. I el resultat de tot això va ser que es va crear una societat sense cap preocupació per l'energia. Doncs la mentalitat dominant era que hi havia empreses que se'n cuidaven. Tot i així, van començar a sorgir els primers conflictes i als anys 80, quan es construïa la tèrmica de Cubelles, quan es construïen les nuclears, quan hi va haver els projectes de mineria d'urani a Osona, i fins i tot, des del món ecologista, es va lograr condemnar a FECSA, la totpoderosa FECSA, per delicte ecològic. Era la primera vegada que un tribunal a l'estat espanyol condemnava els directius d'una gran empresa per haver comès un delicte ecològic per les emissions de sofre que treia per la xemeneia la central tèrmica de Cercs.
Com hi hem arribat en aquesta situació? És evident que la humanitat, des que portem vivint a la Terra, hem aprofitat les fonts d'energia que teníem a l'abast i moltes d'elles eren lliures. Anar a recollir llenya al bosc per tenir calefacció i aigua calenta, doncs estava a l'abast de tothom. Aprofitar el vent i l'aigua, doncs es podia fer. El que passa que des que ha dominat la... Se m'ha anat. Perdó, que se m'ha anat. Des que ha dominat els monopolis, doncs el que ha passat és que aquestes fonts d'energia han deixat de ser lliures. Ningú té una mina d'urani a casa seva, ni ningú té un pou de petroli. Per tant, no tenim a l'abast l'energia, amb la qual cosa ens hem fet dependents de l'energia que ens proveïen aquestes grans empreses. Però arribem a l'any 97, quan a Europa canvien els aires i es fan una sèrie de directives que obliguen els estats a transposar-les, que és les directives de, podem dir, de liberalització, de desregulació dels mercats de l'energia, que obliguen a trencar l'estructura vertical dels monopolis. Es liberalitza la generació i la comercialització, continua regulat el transport i la distribució, i aquí a casa nostra feta la llei, feta la trampa. Les grans empreses es van dividir entre la part que generava, la part que distribuïa, la part que comercialitzava, però continuen formant part del mateix grup empresarial. Aquesta era la llei 54/97, que, a banda de desregular el mercat i liberalitzar-lo, fent que qualsevol persona pogués convertir-se en generadora d'energia, doncs garantia la rendibilitat raonable per totes aquelles inversions que es fessin amb tecnologies per aprofitar les fonts renovables. És el que es va anomenar en aquell moment règim especial de generació d'electricitat. Per primera vegada, a l'estat espanyol es reconeixia que hi podia haver operadors independents dels antics monopolis. Això ha tingut un primer gran boom, degut a que es va copiar la legislació alemana del que s'anomenava les feed-in tariff, que podies tenir dret a connectar-te a la xarxa i a ser remunerat per un preu just. Aquest boom es va traduir que avui tenim milers de megawatts eòlics, alguns mils de megawatts solars fotovoltaics i alguns mils de solars termoelèctrics a nivell de l'estat espanyol. Les empreses elèctriques en aquell moment no hi creien gens i van continuar apostant pel mercat de generació liberalitzat, però invertint en centrals tèrmiques de cicle combinat, de cremar gas. De forma que hi ha milers de megawatts instal·lats, molt més dels necessaris, i que avui estan funcionant molt per sota del que seria òptim, simplement perquè no es van adonar que creixeria molt el mercat de generació renovable. El mercat de renovables va ser desenvolupat per operadors independents que van anar ocupant posicions en el mercat. I els hereus dels monopolis, quan se'n van adonar, van dir, para el carro, que no podem continuar perquè d'allò perquè ens foten el negoci a l'aire. I aleshores van optar per anar posant traves a través dels governs, evidentment, i molts d'aquests inversors inicials, al no poder superar les traves que es posaven, van haver de vendre els seus projectes en els antics monopolis, avui convertits en oligopolis. I aquest és el resultat de la situació en què vivim ara. Que algunes elèctriques hi inverteixen perquè veuen que el futur va cap aquí, però la societat civil a casa nostra encara no s'ha despertat en fer el que es fa normalment a Centre Europa. A banda que hi ha hagut tot el sideral aquest que la gent que ha regulat i que ha tingut papers polítics acaben en els consells d'administració d'empreses energètiques. Tot i això, ha anat creixent en els últims anys la resistència social i s'han anat creant estructures innovadores. I entrem al cas concret d'energia, de Catalunya. A Catalunya veurem una mica els antecedents, quina és la situació actual i algunes iniciatives que s'han fet els últims anys. Ja l'any 79, per celebrar el Dia del Sol, hi va haver un grup de persones que van redactar el que en deien les bases per una proposta de pla energètic per Catalunya basat
al 100% renovable. Ho va publicar el Comitè Antiurani de Vic. Posteriorment, amb un company, amb el Quim Colomines, vam publicar a la revista Ciència aquest article demostrant amb xifres que a Catalunya podíem ser autònoms energèticament. Penseu que als anys 80 era l'inici de l'autonomia a Catalunya. Aquest article va passar sense pena ni glòria, ningú el va contradir, però ningú va fer-hi cas. Excepte alguns sectors de l'ecologia política on, en paral·lel a lluitar contra l'energia nuclear, ja van començar a promoure que havíem de caminar cap a les energies renovables. I fins i tot es va arribar a publicar un text en aquesta revista, l'Alternatiu, en el número 2, l'hivern del 84-85, un veritable programa de desenvolupament de l'energia renovable a Catalunya. Encara avui es pot llegir i moltes de les coses estan per fer. Més endavant, altres treballs s'han fet, com aquest, fet conjuntament per un equip català i alemany, on es van utilitzar les eines que feien servir en aquell moment a Alemanya per demostrar que el sistema elèctric a Catalunya podia ser el 100% renovable, alhora que complíem amb la reducció d'emissions. Es basa en dos escenaris, un que en deien de protecció del clima i un de sortida ràpida, un era arribar al 100% renovable elèctric el 2050 i l'altre fer-ho 20 anys abans, el 2030. I fins i tot es va simular, amb dades meteorològiques tretes del Meteocat, doncs que durant l'any, els 365 dies de l'any, el vent, el sol i l'aigua podien cobrir les necessitats d'un sistema elèctric 100% renovable, amb les variacions setmanals que hi ha en el sistema. Més endavant, una altra proposta que es va fer des del Govern de Catalunya és analitzar si podíem tancar les nuclears. I la proposta que es va fer era substituir tota la generació nuclear del 2009, perquè això es va fer l'any 2009, amb limitat, amb generació renovable i limitat amb cogeneració d'alta eficiència, per poder complir la directiva europea del 2020, que, per cert, Catalunya no l'ha completa, de reduir el 20% les emissions, un 20% de renovables i un 20% de millora de l'eficiència. La proposta que es va fer en aquest estudi era augmentar un 12% anual la cogeneració i un 17% anual les renovables per poder arribar al 2020 complint la directiva europea. I fins i tot es va fer el càlcul de què representava en inversió fer això. Amb xifres de l'any 2009, on el gigawatt era l'ordre de 1.500 euros, el que sí que es va calcular és que fer aquest canvi, amb xifres d'aquell moment, era menys de 20 euros per persona més. O sigui, diguem, menys de 20 euros per persona més es podien tancar les nuclears. Avui dia aquests costos han quedat desfasats i amb molt menys podríem fer el mateix, si hi hagués voluntat política. I per què diem tancar les nuclears? Doncs perquè les nuclears moltes vegades només es veu la central. I disposar d'electricitat d'origen nuclear requereix tota una complexitat des de les mines d'urani fins a arribar a la central nuclear. Amb cada grau d'aquests es produeix residus, aquí teniu les xifres, corresponents a poder alimentar el parc nuclear dels 3 reactors encara existents, amb cada recàrrega amb 85 tones d'òxid d'urani, que és l'equivalent a 73 tones d'urani metàl·lic. Fixeu-vos que tota la gent que avui diu que no vol renovables d'aquesta manera, el que estan, de facto, és defensant continuar la situació actual, és a dir, mantenir la generació nuclear. I per mantenir que any a any aquest combustible entri a les centrals nuclears, fixeu-vos a les mines d'urani, s'han d'extreure 6 milions de tones queda de roca residual per tenir 1 milió de tones de mineral d'urani. I en les fàbriques de concentració de mineral d'urani, per transformar-lo en òxid d'urani, es produeixen més d'1 milió de tones d'estèrils. I aquest és l'impacte que deixem pel món pel fet de generar electricitat d'origen nuclear i que la gent del país no veu, perquè està ben lluny.
però l'impacte hi és, i és molt més greu que no pas el de les renovables. I les renovables, també, a mesura que van entrant, aquí teniu les corbes de càrrega elèctriques a Alemanya el 2012 i al maig del 2020, podeu veure que la part de generació fixa, no modulable, pot convertir-se en una trava a mesura que van penetrant les renovables. O sigui, a mesura que un sistema elèctric té més proporció de renovables, més nosa fa la part inflexible, bàsicament la nuclear. Un altre treball que ha fet un company, el Quim Coromines, el podeu també descarregar en aquesta web, l'any 2017, el 2017, quan hi va haver el referèndum, doncs s'havia fet tota una sèrie de treballs prèviament, aquest es va fer el 2012, per veure quin era el full de ruta per l'energia per una Catalunya independent. Aquí s'analitza tot el sistema energètic i es fan propostes per poder caminar cap a aquesta fita. Des de la societat civil s'han organitzat congressos d'energia, en portem 8 d'organitzats, on es debat de quina manera anar capgirant el sistema energètic. Jo en aquest debat hi he participat en diverses publicacions. Aquesta és una de la Fundació IRLA, que vam fer fa un temps, el número 23 de la revista Eines. I aquesta és la situació a partir de les últimes dades publicades per l'IGAEN. Fixeu-vos que l'energia final que fem servir és l'equivalent una mica menys de 15 milions de tones equivalents de petroli, de les quals només un 8% és d'origen renovable. Un 92% és d'origen no renovable. O sigui, estem molt lluny del 20% que deia la Unió Europea per l'any 2020, perquè estem al 2021. I a banda de tot això, si mireu tot el balanç d'energia, veureu, si ho analitzem des del punt de vista de l'energia primària que entra al sistema, la producció que fem pròpia a Catalunya és una mica més d'1 milió de tones, però n'importem 24 milions de tones per tenir els 25 milions de tones d'energia primària, que per tota la cadena tecnològica, tot i que restem els usos no energètics per plàstics i altres productes que no és energia, fixeu-vos si compareu els 15 milions de tones amb les 25, vol dir que pel camí se'n perden gairebé 10. Vol dir que és un sistema molt poc eficient, el sistema energètic que tenim, que se'n dissipa molt pel camí per poder tenir aquesta energia final disponible pels usos finals. És a dir, tenim un sistema energètic molt depenent de l'exterior, d'importacions, i a més molt poc eficient. Per tant, aquests són els reptes que hauríem d'abordar a curt termini i amb polítiques molt enèrgiques. En els últims anys, sembla que des del govern s'ha començat a considerar aquesta problemàtica i es va generar el Pacte Nacional de la Transició Energètica, que es va publicar al gener del 17, i és el compromís per arribar al 2050 amb un sistema energètic, no només elèctric, energètic, tota l'energia 100% renovable. Posteriorment, a l'estiu del 2017, el Parlament va aprovar la Llei Catalana de Canvi Climàtic, molt ambiciosa, que el Constitucional la va vetar en molts aspectes, però és la llei que tenim vigent mentre no n'hi hagi cap més, que ens obliga que el 2030 tinguem una gran proporció de renovables en el sistema energètic. I la feina la tenim per fer. I com la podem fer? El Ramon Sans, que és un company, ha fet una proposta, que és la TE21, que la va publicar en diversos llibres, està publicada en català i en castellà. Us recomano que el llegiu, perquè tindreu totes les dades de què representa caminar cap al 100% renovable. I tot això s'ha implementat en una web que es diu transicionenergetica.com, on es poden treure els informes d'una possible via de fer la transició energètica tant a nivell de cada municipi de Catalunya com a nivell de comarca i a nivell de Catalunya tota sencera.
podeu anar en aquesta web, també s'hi pot anar a través d'aquesta via, i podeu treure els informes concrets per cada municipi i cada comarca, perquè tingueu idea de l'ordre de magnitud del que hem de fer a Catalunya, perquè molta gent diu és que posant 4 plaques a la teulada ja ho solucionem. No ho solucionem posant 4 plaques a la teulada, ni que totes les teulades de Catalunya portin plaques solars, solucionem el problema. És bastant més complicat que això. Aquí ho teniu el resum. Si no fem res, el cost acumulat de les importacions de productes energètics l'any 2040 arribarà gairebé al mig bilió en B de Barcelona que haurem de dedicar. Mig bilió. Si fem la transició, vol dir passar en aquesta via, anar deixant d'importar productes energètics, bàsicament combustibles fòssils, però també urani, però encara haurem de dedicar una part a importacions. Vol dir 150.000 milions. La diferència d'un i l'altre ja és considerable. Però és que amb això, per fer aquesta transició cap a deixar d'utilitzar combustibles fòssils, haurem d'invertir. Haurem d'invertir en tecnologia de generació. I la tecnologia de generació pot anar de l'ordre de 60.000 milions. Que si els arrestem d'aquí vol dir que l'estalvi net és més de 200.000 milions d'aquí al 2040. O sigui, el benefici que tenim a Catalunya de fer la transició energètica és enorme, perquè són diners que haurem de deixar de gastar per les importacions, tot i que haurem de fer inversions ben considerables. Invertir 60.000 milions d'euros per fer la transició energètica vol dir a nivell de 8.000 euros per persona. Per tant, estem disposats tots i cadascun de nosaltres a invertir 8.000 euros a fer la transició energètica i els que no puguin fer o no vulguin fer, els que quedem, estem disposats a fer-ho? Aquí us he posat unes quantes taules per veure amb usos tèrmics, motrius i elèctrics quina seria la demanda i com es podria cobrir amb quina potència i la inversió associada. També, evidentment, es necessitarà invertir en emmagatzemant. Els vehicles pot ser una via, tenir una flota de vehicles elèctrics que no es fan servir el 100% del seu temps, sinó que moltes hores estan connectats a xarxa, ens pot servir per modular les variacions de la demanda i de la generació. I fixeu-vos que tot això vol dir dedicar un 1, un 2% com a màxim del territori a fer la captació. Per tant, l'impacte territorial és ben petit. És ben petit. I aquí, en resum, doncs, el benefici que tenim de fer la transició energètica seria aquest. Bé, i anem en concret. Quin és el repte que tenim? Doncs capgirar el sistema amb fonts d'energia netes i renovables, fer-lo eficient, fer-lo distribuït, que sigui resilient i fent-hi participar la gent. La gent vol dir des de persones individuals fins a empreses, a tots els nivells. I anar creant una societat on la cultura energètica vagi imperant i ens apropiem socialment de les tecnologies de generació. Us heu preguntat mai per què tots fem servir ordenadors a la nostra vida quotidiana i no fem servir tecnologies energètiques igual que fem servir els ordenadors? Per tant, aquest és el repte que tenim davant. És a dir, que per arribar a la independència energètica del nostre país haurem de disposar d'energia. Al segle XX es va fer d'unes determinades maneres, a través d'una economia purament extractiva, que la riquesa anava a parar en mans de molt pocs, però al segle XXI hem de canviar-ho, això. Hem de disposar d'energia sense cremar res. Vull dir, si hem de reduir les emissions, l'única manera de reduir-les és deixant de cremar, perquè hi hem cremat massa. Haurem d'aprofitar la radiació del sol, la força del vent, l'aigua, el calor del subsol, la biomassa, el calor ambiental i fer-ho a través d'una economia circular i que la riquesa generada beneficiï de forma més equitativa de tothom. Aquí teniu el mapa de radiació solar a Europa.
com s'explica que Alemanya tingui milers de megawatts solars amb menys hores de sol que no pas Espanya? Com us ho podeu explicar? Aquí us he posat el mapa solar de Catalunya, és un mapa que està a la web, és Global Solar Atlas, on si cliqueu a cada punt veureu la radiació solar que teniu a cada punt. Podeu veure que no varia enormement d'un lloc a l'altre, potser una mica des d'algunes zones obagues del Pirineu fins a les planes de Lleida, és on hi ha la diferència, però no és massa variant. Per tant, tu pots posar instal·lacions solars a qualsevol lloc del territori. En canvi, amb l'eòlica és diferent. Aquí teniu el mapa de vents a Europa. Fixeu-vos a les zones vermelles i liles són les zones més bones. A Catalunya tenim una zona riquíssima de vent, aquí a l'extrem nord-oriental. I si posem amb més detall l'eòlica a Catalunya, veureu l'absurd que és debatre de per què es posen parcs eòlics on es posen. Es posen al lloc on fa vent, i és a les muntanyes de per aquí al sud, i a la zona de l'Empordà, i alguns pics de per aquí. Però no vagis a posar molins de vent ni a la plana de Vic ni a les planes interiors. És a dir, que hem d'anar transicionant de l'era del foc a l'era dels fluxes. Els fluxes vol dir aprofitar l'energia continguda en els fluxes biosfèrics que es creen a partir de l'escalfament de la superfície de la Terra per part del Sol. Ho sabrem fer-ho? El camí que tenim és molt clar. Disminuir la dependència, això només es pot fer amb renovables, millorar l'eficiència, és a dir, de deixar de cremar com s'ha fet amb tèrmiques fins ara, tancar urgentment les nuclears a la vegada que practiquem la suficiència i siguem actius en l'energia. I aquesta és la visió dels paisatges que tindrem en aquest segle. No és tret de cap grup ecologista, és tret de la Comissió Europea, on tindrem instal·lacions eòliques mar endintre, instal·lacions eòliques als llocs ventosos, tindrem xarxes de tot tipus i tindrem acumulació i generació concentrada i distribuïda. I què hi podem fer-hi davant de tot això? Doncs podem ser actius en dos fronts. Un, que és el més senzill, és la comercialització. És a dir, si volem potenciar empreses locals, cooperatives i generació local, fem-nos clients d'empreses d'aquest nivell. Deixem de ser clients de les comercialitzadores dels oligopolis. I el segon pas és participar en la generació. Tant sigui a nivell individual, si ho pots fer-ho amb la teva família, i si no pots fer-ho, doncs a nivell col·lectiu, promovent projectes col·lectius. Una de les primeres iniciatives que hi va haver aquí a Catalunya per trencar aquesta barrera la va promoure la Fundació Terra, en deia la Guerrilla Solar, una placa de 125 watts, amb un inversor darrere i un endoll. Si tu la posaves al balcó de casa, que toqués el sol i enxufaves a qualsevol endoll de casa teva, el comptador anava més a poc, perquè importaves menys electricitat de la xarxa. Així de simple. És que les renovables és això de senzill. En la comercialització tenim una gran iniciativa amb milers i desenes de milers de socis i centenars de milers de clients, que és Som Energia. Però no hi ha només aquesta. Som Energia és cooperativa, però hi ha la Luz, que és una empresa, hi ha Gesternova, que són pioners a l'estat espanyol, hi ha Nexus, són tot de comercialitzadores que subministren electricitat 100% renovable. També hi ha iniciatives que hem promogut a Catalunya a partir de la participació popular en un molí de vent. Els molins de vent grossos valen diners, independentment a nivell individual no podem comprar-los perquè ningú disposa de 2 o 3 milions d'euros, així pico-trinco, per poder-lo comprar, però si ens agrupem sí. Doncs aquí vam demostrar que es podia fer. I aquí us he posat algunes fotografies dels treballs que suposa fer una màquina d'aquesta. Això és els fonaments, que queden a sota terra, i aquí algunes fotos del muntany. I això, tota l'electrònica que té una màquina d'aquestes,
Són pales de 50 metres de llargada. Aquí veieu algunes fases del muntatge. És un muntatge ben espectacular, però en poc terreny es fa. I el tenim funcionant des del mes de març del 2018. Té 2,35 megawatts de potència i participen unes 600 persones, tant a nivell individual, familiar o fins i tot algunes associacions i entitats i alguna empresa. Podeu anar a la pàgina web, aquesta és la pàgina web que vam fer servir. La prospecció de la gent que hi participa es va fer exclusivament a través d'una pàgina web. Aquí podies entrar les teves dades per saber què és el que havies d'invertir en funció de l'energia que feies servir en la teva vida quotidiana i et deia quantes participacions havies de comprar. El gran canvi que hem de fer és adequar els estils de vida a l'energia que rebem del sol. I això és un aprenentatge. És un aprenentatge que no es fa a cap escola. I és un aprenentatge que, com més aviat el fem, menys costos haurem de suportar socialment. Perquè, ens agradi o no, les societats humanes sempre han necessitat d'energia per viure. Per tant, haurem de disposar d'energia. I si ho volem fer sense fer malbé l'atmosfera del planeta, perquè el fem inevitable, amb temperatures molt elevades, doncs hauríem de procurar fer aquest capgirament tan aviat com sigui possible i dedicar-hi tots els esforços. Aquí us he posat algunes webs de campanyes que hi ha internacionals promovent aquesta visió del món cap al 100% renovable i ja acabaré posant algunes frases de què entenc jo per democràcia energètica. És un sistema energètic, posant èmfasi en l'odèctic, que dona poder a les persones i a les comunitats que disposen de fonts locals d'energia perquè en treguin profit de la seva captació. Aquesta és la idea. És a dir, tots els territoris tenen una forma d'energia o una altra que poden captar, però el lògic és que en siguin els primers beneficiaris. I que si van empreses foranes a participar-hi, a fer l'aprofitament, doncs demanar-los que comparteixin aquesta riquesa. És evident que invertir 60.000 milions d'euros en pocs anys és un volum d'inversió enorme. Llavors, o col·laborem amb les empreses que ho proposen, que n'hi ha que ho proposen, que no són els oligopolis, també n'hi ha dels oligopolis, però fem-ho de forma col·laborativa, de forma que se'n beneficien, i això hi ha suficient experiència a Europa de fer acords com perquè es pugui fer factible. Ja per anar acabant us he tret una frase. Aquest és el William Blake, un poeta del 1700-1800, que va fer una obra que es deia El casament del cel i l'infern, i que és un dels que primer utilitza la paraula energia, i la va definir dient l'energia és el delit etern. Energy is the eternal delight. I amb una obra més recent, el Walt Patterson, Electricity versus Fire, electricitat versus foc, diu: hem de rescatar la valuosa paraula energia i restaurar el seu sentit original, tal com els científics i els enginyers sempre l'han entesa. L'energia és el principi unificador de l'univers. Qualsevol persona coneix la primera llei de la termodinàmica, tot i que és possible que no la conegui amb aquest nom. Com en la llei de la conservació de l'energia es diu que en qualsevol procés que sigui, de qualsevol tipus i en qualsevol lloc, l'energia mai es crea ni es destrueix, no és necessari conservar energia, doncs l'univers ja la conserva. Degradar el profund concepte físic d'energia amb una simple abreviatura per anomenar conceptes com petroli, carbó, gas i electricitat ens priva d'una paraula clau per la nostra nova història i pel nostre futur millor. Hem de recuperar el seu significat. I aquí els principis bàsics d'un sistema energètic democràtic, i amb això ja acabo, reduir la demanda d'energia, que sigui lliure de foc, que sigui flexible, que sigui controlat localment i que hi hagi un accés equitatiu. Si us sembla, ho deixo aquí perquè porto una hora xerrant i si voleu preguntar, debatre, comentar, doncs endavant.
Doncs molt bé, Pep. La veritat és que és tot molt interessant i no... Potser alguns s'avorririen, però jo no em cansaria d'escoltar-te, És molt interessant. Doncs bé, sí, fem això. Si hi ha algun dels oients que estigui participant de la xerrada, que tingui interès en fer algun aclariment o li vol fer alguna pregunta al Pep, m'ho podeu demanar aquí pel xat. Mira, el Toni Revilla ja demana la paraula. Endavant, Toni. Continuo amb el que ha dit el Josep. Sí, portes més d'una hora, però la veritat no me n'he donat compte. Et parlaré d'un aspecte, però és que m'han impressionat tots. M'ha cridat l'atenció quan has parlat del nord d'Europa, Dinamarca, després Alemanya, però inicialment Dinamarca. Fixa't en un detall que t'afegiré, i és que la idea aquesta que has explicat surt d'allà. Fixa't que Finlàndia ens serveix d'exemple amb el tema de l'educació. Són dos aspectes enormes. Jo penso que si a Catalunya, i això és preciós, naturalment, des del meu punt de vista, si a Catalunya aconseguíssim treballar amb la línia que has parlat de l'energia, treballar i treballar amb èxit, està clar. I amb el tema de l'educació, jo ja no sé on podríem arribar. Perquè fixa't les limitacions que tenim amb l'educació, no entraré ara, i les que has anat explicant en quant a l'energia. Llavors, vist la teva experiència al Parlament, vist les dades que has donat, que això és més que evident, què podem fer? Com ho veus, això? Com ens veus? Com ens veus, sobretot amb l'experiència que has tingut al Parlament, i segurament has tingut ocasió de parlar, discutir, presentar, etc. Com veus tal com tenim els Parlament en aquest moment i com tenim... Doncs que no podem caure en el parany de paralitzar els projectes que s'estan proposant. Encara que n'hi hagi alguns que els proposin el que se'n diuen els oligopolis. Ho sento molt, però estem en emergència climàtica i no podem estar entretinguts discutint. El que hem és d'actuar. La discussió era bona fa 20 anys, als anys 70, als anys 80. Però tal com estem ara, jo crec que ja no hi som a temps. Ups, espereu que tinc de sortir de compartir pantalla. Vale, ja està. Què vols dir que no hi som a temps? Home, no hi som a temps perquè amb aquests 10 anys que venen hauríem de reduir les emissions dràsticament. Dràsticament vol dir un 7% anual. I és una feina enorme i ningú n'és conscient. O sigui, el pressupost de carboni que tenim, d'emissions de carboni, per no augmentar més d'1,5 graus la temperatura l'any 2050, s'estan esgotant dia a dia. Si haguéssim començat l'any 2000, teníem tot un marge per fer-ho, però estem al 2020. I hem de fer reduccions dràstiques per evitar que els que vinguin darrere nostres ho passin molt malament. El que et preguntava de la teva experiència al Parlament, i tot i que ara no hi estiguis, doncs segurament ets... Bueno, al Parlament vaig fer la feina que vaig creure que havia de fer. Per exemple, en aquests moments hi ha aprovada una moció que dona mandat al govern perquè tots els projectes de renovables comunitaris o ciutadans siguin tractats amb preferència i que tots els projectes de renovables comercials se'ls obligui a obrir-los a la participació ciutadana. Això està aprovat unànimement pel Parlament, a l'últim plenari que es va fer el 3 de desembre. Vol dir que el govern té el mandat del Parlament de poder tirar per aquí. Si ho faran o no ho faran, això ja no ho sé.
Llavors, totes les protestes que hem sentit, jo ara no tinc massa informació, he sentit els resultats i prou, totes les protestes que hi ha davant de què passa, que s'ha fet poca pedagogia, s'ha explicat poc el projecte potser no s'ha basat massa amb el respecte. Què em pots dir? Bàsicament, hi ha diversos aspectes que no s'han tocat. Primer, que des del govern no s'ha informat prou bé. Segon, que les empreses també podien haver millorat la informació en els territoris. Si tu vas a un territori que vols fer un projecte, el lògic és que s'informi, que no se n'hagin d'enterar per la premsa o per allà on sigui. I tercer, que hi ha una manca d'educació brutal on predomina la cultura de jo no vull veure aquest molí perquè em fa nosa. I això és nefast. Penseu que els projectes de renovables, siguin de qui sigui la propietat, deixen una bona morterada de diners al municipi cada any pels impostos que han de pagar. I, a més, moltes empreses negocien amb els municipis determinades avantatges i maneres de fer que hi hagi una certa reversió del que genera allà. Llavors, aquí hi ha un camp de negociació brutal, però has de voler negociar. Jo sempre que parlo amb gent d'aquesta que posa pegues, els dic, cony, en comptes de dedicar els esforços a combatre, a dir que no, així no, així no, cony, agafeu pel ganyot a les empreses que ho promouen i poseu-s'hi a negociar. De quina forma es pot fer acceptable socialment el projecte? D'entrada, Josep, perdona, un moment. Ciutadans, és evident que només en projectes ciutadans no ens en sortirem. Si per fer un sol molí de 2,35 megawatts vam tardar 9 anys, amb aquest pas anem al desastre. Sí, llavors, Josep, el fet de substituir espai agrícola per poder posar això... A veure, l'eòlica és perfectament compatible. El molí nostre està envoltat de camps. Només ha quedat un petit cercle de 7x7, una cosa així. Per tant, l'eòlica no impedeix en absolut cap activitat agrícola. Cap ni una. La solar és diferent perquè té una ocupació superficial diferent. Més un molí es posa verticalment, les plaques solars es posen a terra. També hi ha formes de combinar, si és que s'han de posar, amb espais agrícoles d'alt valor. Pensa que a Catalunya s'han perdut més de 100.000 hectàrees els últims anys, abandonades de conreu. Aquestes hectàrees no es poden fer servir per això. És que se n'ha fet demagògia d'això. Molt bé. Bé, tenim... Una àrea. Perdó, acaba, Pep. Perquè si ha conreuat des de fa molt temps i si continua conreuant, ningú se li acudirà fer-los malbé, aquests sols. Molt bé. El Joan Sebarroja havia demanat la paraula, també. Agrivoltaica, que combina l'agricultura amb la captació solar. I això s'està fent a molts llocs del món. I depèn dels tipus de conreus. Fins i tot pot ser beneficiós per segons quins conreus, perquè el que es fa és posar les plaques en forma d'ombrejar el conreu, amb la qual evites haver-lo d'hidratar tant. Hi ha moltes maneres de poder fer les coses. Però el que no ens podem posar és encastar-nos en una situació de dir no, així no. Sense dir, doncs així sí. D'acord. Molt bé. Joan, endavant. Hola a tots i disculpeu que he entrat una mica tard. Em sembla que m'has contestat la pregunta ara, Pep. Abans de posar-m'hi, Pep, tu havies vingut a l'Escola Agrària Manresa diverses vegades, no? Més d'una vegada.
perquè del Jaume Domingo i els primers cursos de fotovoltaica, amb el Word Perfect, em sembla, havíem fet molt, però t'estic parlant de fa 30 anys, quasi. El que acabes de dir dels conreus, ja posaré exemples de molt a la vora, no? A Santpedor hi ha hagut ara, que és al nord de Manresa, vull dir molt a la vora, hi ha hagut molta problemàtica amb això, amb 4 o 5 camps que hi havia d'anar fotovoltaica, i amb el que acabaves de dir de combinar-ho, el nostre país té un altre problema afegit, que és que, per exemple, a Santpedor mateix ja hi ha terres que no es conreen, que ja es cobra només aquesta prima per donar-hi la volta a la terra una vegada i per mantenir els camins oberts. Això fins ara jo ho havia vist al cantó de la Segarra, de Tàrrega, fins a sota el Montsec. Però perquè pràcticament tot està fet un desert. No hi ha camps. Vull dir, els camps hi són, es dona la volta una vegada perquè no creixi l'herba, o perquè no t'hi tirin runa, o perquè no perdis les feixes. Dintre d'això i dintre de que el secà, sobretot els camps petits, és que no donen res, ho dic per experiència, no donen res, i jo a Santpedor alguna estirada i arronsada hi he tingut. Dic, quin problema hi ha que un pagès que li dona 4 hectàrees, li dona 150 euros l'any, més el que et doni el pagès de 4 pots de mel i una caixa de tomàquets quan arriben al moment de la paga, però no s'acaba d'entendre. No s'acaba d'entendre. Dius, ostres, aquesta terra aniria molt bé de poder-hi posar plaques. I el que acabes de dir, si s'aixequen una mica, doncs hi pots passar des de les ovelles o tenir-hi uns conreus diferents. És que la ramaderia amb ovelles és escaient per fer això. Perquè, a més, les ovelles, amb l'inclinació de les plaques, tenen ombra. Sí. I evites haver de passar-hi una màquina segadora. És que hi ha moltes maneres, posant imaginació, de fer compatible una cosa amb l'altra. A banda que un altre problema que tenim a Catalunya enorme és que moltes terres de determinades comarques estan amb un excés de nitrats brutal. Dels abocaments de purins que s'hi han fotut en cru durant molts anys. Això durant molts anys no estava controlat. Hi ha terres on no s'hi pot conrear res per alimentar-nos a nosaltres. Llavors, regenerar aquestes terres igual pot ser una oportunitat per posar-hi fotovoltaic. No anem gaire lluny. Abans era a Osona i aquí al Bages això ja hi és, també. Sí, a l'Empordà. Doncs merci. Ja era això. Molt bé, Joan. Vinga, ara el Pep Centelles, que ha d'aixecar la mà també. Endavant, Pep. Sí. Hola, bàsicament per saludar-vos i saludar el Pep Puig, que és el meu mestre. Moltes vegades dic que és el meu mestre. He après molt d'ell i del Quim Coromines, i també del Ramon Sans, que has citat, i d'altres. Volia fer una pregunta molt breu. El molí del Pujal, de 2,35 megawatts, en euros, quants milions va costar? 2.800.000, tot fet, tot instal·lat. Vale. I aquest home va aconseguir agrupar 2.800.000 per fer aquesta d'això. Vull dir que és per retre-li un homenatge, a part d'haver sigut pioner d'ecotècnia i del primer molí de vent i de moltes altres coses. Després d'aquest reconeixement i aquest homenatge, dir que molts de vosaltres ho sabeu, que jo fa uns 5 anys vaig publicar un llibre que es titula Cap al 100% renovable, que és de divulgació, que hi surt ell. I el curiós, el comentari que volia fer és que em vaig trobar amb companys enginyers que em deien que era esoterisme aquest títol. I en canvi ara ja tothom... M'ha agradat, el Pep Puig ha fet tota aquella recol·lecció d'estudis, sobretot les més concloents i les més generalitzades del Jacobson de Califòrnia. Doncs el que hem de canviar el marc mental, perquè
Em deien que era esoterisme parlar del 100% renovable. Ja Iberdrola i Endesa ja parlen d'això. Després, finalment, un altre petit comentari que ens has donat les pàgines web del Ramon Sans, que està bastant bé. Us he de dir que els números del Ramon Sans, que és un amic meu i que el conec i que d'això, són una mica optimistes. S'ha de ser optimista, però tampoc... Però de vegades no n'hem de ser massa perquè anem duros a quatre pessetes. De l'estudi del Ramon Sans, que a mi em sembla molt fabulós i molt interessant i molt pedagògic i molt correcte, el que us demanaria és que us allunyéssiu de mirar municipi per municipi. Jo crec que arribeu al nivell de comarca, perquè arribar a municipi per municipi pot induir errors d'insolidaritat. I, a més, ara ha sortit uns de l'Escot que els hem de contestar que parlen del balanç energètic de cada territori. I, escolta'm, el balanç energètic de cada territori és molt difícil de fer perquè quan jo compro una nevera, jo estic a Porreig i compro una nevera, estic important energia. I si a Porreig hi ha una fàbrica, si a Navàs, que és el poble del costat, hi ha una fàbrica d'ascensors, quan ven un ascensor que el ven arreu del món està exportant energia. Només per posar un exemple. I llavors, el territori, jo penso que les unitats comarcals, que les comarques no ens servien de gran cosa, perquè això dels consells comarcals va ser un disbarat històric, en canvi ara és una unitat que té molta lògica per tenir estratègia energètica renovable conjunt. Llavors, apuntar això a vosaltres, que la unitat natural per fer una estratègia energètica és la comarca, a part de les àrees metropolitanes que ja són més grosses. Però la comarca és una bona unitat, però els municipis podríem caure en un individualisme que no és bo i que no té sentit. Gràcies. Només té sentit el municipi és per tenir un ordre de magnitud del que necessites per funcionar exclusivament. Perquè l'altre dia jo tenia un debat amb una persona que em deia és que una instal·lació de 10 megawatts és una macroinstal·lació. I saps per què serveix 10 megawatts? Per alimentar un poble de 500 habitants. Clar, perquè... No em fotis etiquetes fantasmes a una instal·lació de 10 megawatts. Sí. Hi ha una cosa que és molt evident. El consum, l'ús, l'energia que surt per càpita a Catalunya és de 30.000. Ja no cal posar-li unitats, són quilowatts hora i no sé què. Però l'energia que som conscients que utilitzem perquè paguem la factura de la llum o la factura del gas només és 3.000, és a dir, 10 vegades menys. I el qui té cotxe, doncs, potser arriba a 8. I llavors la necessitat energètica és de 30 i el que som conscients només és de 3. Bueno, perquè hi ha tota la indústria, serveis i tot això que... Quan anem a l'hospital, quan comprem un got, estem pagant també energia. Quan comprem una camisa, estem pagant energia. Quan anem al servei de policia, al servei d'hospital, al servei d'educació, porta incorporada energia. Llavors, segons com fem els comptes, pensem allò, l'autosuficiència individual. I llavors això no és una bona educació energètica. Molt bé. Gràcies, Pep. Mira, veig que el Joan Sabarroja ha tornat a demanar la paraula i després el Josep Maria Pintó. Endavant, siguis una miqueta breu, Joan, si no, no ens donarà temps que entri més gent. No, vaig més breu que abans. Pep, hi ha una empresa que es diu Hidrodata. T'arriba? Em sents? Sí, et sento. I aquesta empresa, si no ho tinc mal entès, és la que porta o la que gestiona les concessions dels salts d'aigua del Pirineu. I ara també de les turbines que hi van havent pel Llobregat. Aquestes concessions es van esberlar d'Endesa i Endesa no té els salts d'aigua, els té una altra empresa. Un dia mirant el rendiment d'aquests salts d'aigua, del conjunt d'aquesta empresa, era d'un 140%.
vaig entendre que posant-hi €1 te'n tornaven 140. Això ja dalt a la Vall Fosca ja hi ha hagut el seu rebombori perquè aquestes concessions estan caducades o estaven pròximes a caducar. Però estan passades, perquè les concessions em sembla que eren 50 anys i tal. Amb el que arriben a donar aquests salts d'aigua, en tindríem molt per anar posant renovables a tot el país. Però ara tots aquests cèntims es queden fora. Vull dir, no ens repercuteix. Vull dir, ja està, només... Bueno, a veure, amb el de la hidràulica, es van fer les concessions que es van fer, que han anat a parar moltes Endesa, perquè eren d'Hidroelèctrica de Catalunya, eren de FECSA, eren de l'ENER, han anat a parar Endesa i Endesa no sé com ho té ara. Dius que ho gestiona Hidrolata, però la concessió continua sent d'Endesa. Deuen tenir contractada la gestió, però no la titularitat. Jo pel que tinc entès, que és que abans que se la quedés Enel, van esbarlar el tros dels salts d'aigua i ho van separar. No ho sé. A banda que hi ha una altra història. Tots aquests embassaments depenen de la conca hidrogràfica de l'Ebre, de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. La Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, que és una conca amb diverses comunitats autònomes, depèn de l'Estat. O sigui, Catalunya en aquests moments només té competència amb les conques internes. Les de l'Ebre depenen de la Txe. Jo em vaig estar mirant dies enrere quines té caducades i no, perquè hi ha un mapa que van fer la gent de l'Observatorio de l'Energia i la Sostenibilitat, em sembla que es diuen. Si algú està interessat, li puc passar l'enllaç. Hi ha un mapa en temps real on tu cliques damunt de l'embassament i veus la data de la concessió quan caduca. I jo tot això que ha sortit a la premsa que diuen que estan caducades no ho he pogut quadrar-ho amb aquest mapa, perquè aquest mapa em diu que sí, n'hi ha 4 o 5, però no són les que diuen por ahí. Sí, van fer un programa del Sense Ficció ara, crec que la setmana passada, i parlaven d'aquest tema. Barrejant instal·lacions petites, instal·lacions grans, barrejant petits propietaris amb oligopolis, una barreja que, en comptes d'aclarir-ho, encara complicava més. Molt bé. Senyor Pintó, endavant. Estàs mutejat. Bé, jo encara seré més breu. Només era per saludar el Pep. Jo sóc un dels partíceps de l'aerogenerador de Pujol. I res, una pregunta seria si tu o els teus col·laboradors tenen previst algun altre projecte similar, per una banda. I l'altre sobre el comentari que ha fet en Pep Centelles, des del punt de vista municipal, com que ha sortit tantes vegades Dinamarca com a exemple, des del punt de vista municipal es van fer moltes accions, ja fa molts anys, a nivell de subvencionar l'aïllament dels habitatges, ajudar a la gent com a primer pas abans d'instal·lar renovables, o, per exemple, incentius fiscals a qui tingués la iniciativa d'instal·lar-se renovables. Ho dic perquè a nivell municipal queda moltíssim per fer. Hi ha moltes iniciatives, però són molt puntuals. Res, doncs simplement si poguessis dir si hi ha algun projecte en marxa. Des de fa 2 anys estem treballant en un projecte que quan l'anunciem, si és que acaba tirant endavant, perquè encara tenim algun dubte de si es podrà fer o no, pel lloc concret on te proposem, causarà bastant rebombori, ja us ho informarem, però pot ser divertit. Ens deixes molt penjats. És que no us ho puc dir, perquè estem en una fase que hem valorat els emplaçaments, hem valorat d'allò, però estem ara mirant l'accessibilitat per poder-hi fer pujar camions. Perquè si muntes un molí has de fer pujar un camió.
Bueno, el pintor t'ha demanat si teniu en marxa algun projecte, no a on. O sigui que Això sí, potser la resposta... un que pot ser divertit. Molt bé, molt bé. Estem a la fase final, vull dir que igual en pocs mesos l'anunciem, Molt bé. Doncs vinga, ja falta poquet. Podríem dir que ja hauríem d'anar per anar acabant. Un comentari que et voldria fer jo personalment és referent a la inversió per fer la transició, que la valorava sobre 8.000 euros per català, diguem-ho així. A veure, el meu punt de vista és que a mi no m'importaria invertir 8.000 euros si després també puc ser partícip espera que he fet els comptes, dels 26.000 de retorn que tindríem al 2040. Sí. Vull dir que, clar, aquí potser el problema, i em penso que no m'equivoco amb això, és que, evidentment, les persones, per nosaltres mateix, no tenim capacitat d'organitzar cap tipus d'iniciativa com, per exemple, la que comentaves tu d'aquests molins participatius. Això ha de ser les entitats municipals, ajuntaments, consells comarcals, com comentaves tu, que haurien, o com fan a Dinamarca, que promoguin aquest tipus de projectes perquè, bé, les persones que hi vulguin invertir ho puguin fer i després també tinguin el retorn que els hi correspongui. I no és personalment, vull dir, si el retorn fos zero, potser també hi haurien entitats o persones que ja estarien disposades a col·laborar-hi, simplement per això, per anar cap a un món amb una energia més sostenible. A veure, fer grans projectes de renovables té la seva complicació, no només administrativa, sinó també tecnològica, però fer projectes ciutadans a Europa es fan. És qüestió de crear un nucli de gent amb ganes de tirar-lo endavant, buscar algun coneixements tècnics que t'ajudi i llançar-te a la piscina. Vull dir, es fan. Això és el que volem fer i aprofito per informar-vos. S'ha tornat a crear la sectorial de l'ANC d'Ecologia, Energia i Entorn, i tenim previst bellugar a nivell d'assemblees territorials tot aquest debat de l'energia. No només per debatre, sinó per fer néixer iniciatives ciutadanes. Sí, és que és el que comentava, com no hi hagi un impuls per part de col·lectius que ja ho tenen per mà, diguem-ho així, és difícil que per iniciativa pròpia els ciutadans de peu diguin què us sembla si fem un molí? Home, quan jo em trobo amb el meu veí a l'ascensor no parlem d'aquestes coses. Bueno, escolta, el Pere que ha fet d'enllaç podria parlar amb el seu amic Pep Centelles i tal com anem a caminar de vegades el podem portar aquí dalt a la Torre Santa Caterina, aviam quina opinió té en quant a ubicació, aviam què es podria... Si fa prou vent. Hosti, no, per cert, que a la Torre de Santa Caterina vaig entrar al Google Earth l'altre dia i han borrat un tros que deu ser algú que deu voler fer captació fotovoltaica. A mi d'entrada, els terrenys de per allà darrere de la Torre de Santa Caterina, que em sembla que són pobres agrícoles, em semblarien bastant ideals per fer una bona captació fotovoltaica. Em puc equivocar, el llenço així. Però em va fer gràcia que el Google Earth, si entreu, que fa un mes no hi era, hi ha una taca blanca sobre Santa Caterina, no sé per què. No pot ser pel convent que han trobat unes excavacions? Hi ha un projecte per fer-ho. S'estan perseguint unes empreses aragoneses, està parlant amb els propietaris dels terrenys i està avançant. Jo ho sé perquè la meva família té un petit terreny allà i sé que li han dit que algú vol fer-ho. El que passa és que no... Una de les coses que no està clara és quin tipus d'inversor vol fer això d'aquí així. Que igual seria un... No sé, no sap. Està molt a les bessoles, però sí que està tirant endavant. Les renovables també hi ha molt de pillo
que el que volen és tenir la concessió de la connexió i tal per poder-lo revendre, que això és un drama. Aquesta és la por que hi havia a la Torre Santa Caterina. No es veia clar que fos això. S'han donat casos de gent que només fa això per pur negoci especulatiu. A mi el que m'ha sorprès, si algú ho sap, és perquè Google Earth, que no és fàcil de fer-li posar una taca en un lloc. Qui li ha fet posar aquesta taca? I esclar, si són especuladors, s'ha de combatre. Però en principi, i em puc equivocar, s'hauria d'estudiar més bé, em semblen uns sols molt adients per fer captació fotovoltaica, perquè no són de fertilitat, hi ha molt pedregar. Molt bé. Bueno, això ja serien coses més concretes del nostre territori. Em puc equivocar, però i per exemple, en aquest sentit hi ha una altra cosa que és curiosa, i aprofitaments hidràulics. La llosa del cavall no té aprofitament energètic i està preparada per fer-ho. Això hauríem de fotre el govern de Catalunya. Fa molts anys amb el Quim vam fer un llistat de totes les preses que hi havia a Catalunya que no tenien aprofitament hidroelèctric. Clar, és aberrant tenir la llosa del cavall i no tenir aprofitament hidroelèctric. En comptes de posar un molí, potser podem posar una turbina o alguna cosa així. Sí, i a la Baells hi ha alguna iniciativa, però a la Baells i a la llosa del cavall es pot fer captació fotovoltaica flotant, que a Múrcia comencen abans i ho fan abans a Múrcia que aquí. I em sembla que la Mancomunitat de Municipis del Berguedà ja està treballant, però és una opció claríssima. Molt bé. Mireu, si em permeteu, perdona, Pep, si em permeteu, donarem la xerrada per acabada i jo el que faré, si voleu, és no tancar la connexió, per si voleu continuar parlant l'estona que vulgueu, teniu a disposició el Zoom. Ho dic perquè ja són les 9:10, ja portem una hora i mitja, i s'està gravant tota la reunió i el que farem ara és despedir-la, tallarem la gravació i si voleu deixarem la connexió de Zoom oberta. Doncs deixem-ho aquí. Moltes gràcies, Pep, per la xerrada d'avui i només us volíem recordar que el dijous que ve la xerrada la farà la Carme Junyent i ja serà presencial, la farem aquí a l'Institut Lluís de Peguera. Moltes gràcies a tothom. Pep, si vols dir alguna cosa més per acabar. No, gràcies a tots vosaltres per compartir aquesta estoneta parlant d'una cosa tan esotèrica com és l'energia. Molt bé, doncs moltes gràcies. Vinga, bona tarda a tothom. Bona tarda, adéu. Adéu.